Torres. És tutor de tercer en el Col·legi Puerto Gaspardo. Ens pots dir alguna cosa sobre la Reial Fàbrica? Doncs seria començar i no acabar. Breument hem de dir que és un projecte molt il·lusionant el que s'ha encetat des del poble, en el qual se'ns ha donat peu a participar a tots els centres escolars i d'ensenyament de la localitat, i això ja és un element ja de per si molt interessant, perquè involucra tota la població, per suposat a tota la localitat i en aquest cas a la població escolar, que són les generacions futures que han d'estimar allò que hem d'acabar aconseguint i recuperant, en definitiva. Ens pots dir alguna cosa sobre aquesta festeta que anem a fer avui? La trobo essencial, és una possibilitat de trobar-se, tots els alumnes, d'identificar-se en un projecte i d'il·lusionar-nos amb el que s'ha fet i amb el que està previst fer. T'ha costat molt escriure aquest llibre? A mi no m'ha costat res escriure'l, perquè de fet, encara que sí que hem transcrit l'entrevista, tot el que ha sigut l'edició, gravació, realització del vídeo de l'entrevista ha estat a càrrec d'alumnat, en aquest cas, les entrevistes de vivències d'alumnat de tercer d'ESO del Col·legi de Puerto Gaspardo. Jo he fet una miqueta de director d'orquestra, per dir-ho d'alguna manera, de coordinador, però tota la tasca ha sigut cosa d'ells. Pues així acabem la nostra entrevista. Esperem que us hagi agradat.